casats 27 anys. Em creia tot el que deia. Has de descansar. Estic bé. Agafaré la baixa en no res. Ens anirà bé els dos. Ens ho mereixem. Aquí tenim. Oh, mare meva. Oh. No et sents una mica atrapada? Ets lliure, però no pots escollir on anar. És que no ets capaç de deixar passar ni tan sols una. Magnus! Para! Espera'm! No puc evitar. No puc. On carai sou? Però necessito una mica de temps. Estàs casada? Sí, o sigui, no... Ens vam separar. Els fets no ho són tot, Maria. Simplement és com els interpretes. La noia no té cap oportunitat. Sí que passa alguna cosa. No tenia opció, oi? Hem de fer-li unes quantes preguntes. Les línies són molt fines. Mai saps quan les has creuat.